Amb origen en la guia hotelera i gastronòmica publicada per l'empresa de pneumàtics que porta el mateix nom, les estrelles Michelin són guardons que reconeixen els millors restaurants del planeta per la qualitat dels seus equips i ingredients. Aquesta setmana s'ha celebrat la gala per atorgar les noves estrelles i 2 restaurants de la comarca han revalidat la seva. Un dels primers ha estat el restaurant L'Aliança del municipi d'Anglès, que aconsegueix un any més l'estrella Michelin. El restaurant L'Aliança, situat a Anglès, va obrir les seves portes per primer cop com a restaurant als anys 90 de la mà d'en Josep Maria i d'en Lluís Feliu. Fruit del treball i de l'esforç, l'Aliança va començar a ser reconeguda a nivell gastronòmic, rebent diversos premis, entre els quals destaca una estrella Michelin l'any 2008. Un temps després, la filla d'en Lluís, la Cristina Feliu, i el talentós cuiner Àlex Carrera van embarcar-se en el món de la restauració per poder retornar al restaurant el reconeixement que es mereixia. A finals de l'any 2020, la cuina del xef Àlex va ser guardonada amb una estrella Michelin i a principis del 2021 amb un sol Repsol, situant de nou l'Aliança en el panorama gastronòmic nacional. Enguany, el restaurant Salvatà rep de nou una estrella Michelin, premiat per una cuina actual que no deixa de banda els sabors de sempre, utilitzant productes de la zona i de temporada i elaborant plats amb tècniques modernes que en cap cas amaga el producte principal. D'altra banda, a la Selva s'ha atorgat una estrella Michelin més, posicionant la comarca dins el mapa dels restaurants catalans amb estrelles aquest 2024. L'estrella ha estat atorgada al restaurant Les Magnòlies a Arbúcies, que la revalida un any més. Alhora, el seu xef, Víctor Torres, va rebre un reconeixement per part de Michelin a Espanya. Un any més, els restaurants salvatans amb una estrella Michelin demostren al món gastronòmic la qualitat, el prestigi i l'alta cuina que regeix a la Selva.